Si no vos ho compte, repente. Que estimes les sabates, Andrea, i un xiquet com va. Carnissers. El dijous estarem en Aixàtiva, en la Nova Edat, que és una residència. No crec que estigui, no té collons l'assumpte, la Nova Edat. Bueno, vam estar Sebastià, Vicent i el Menda Lerenda. Vam agarrar una boleta de 99 anys. Mera espavilar que les rates d'Iglesia. Vos va contar el que no està, però vaig a contar-vos-ho farà 5 o 6 anys. Quan vaig a casa la meva muller em renegarà, però és igual, ho tinc que contar i ja està, jo sóc així. És pecatós, però bueno, és igual. Vaig fa 4 o 5 anys a la Nova Edat, torno a repetir, pues, a cantar-los per Nadal. Això, la bona qüestió, que havia d'anar a les 6, jo a les 5, a les 4 i mitja per ell me'n vaig a arreglar els animals, me'n vaig, agarro la cimbomba i tots els trastos, perquè allà, diu, quan arriba allí n'hi ha una xica, diu, a les 4 els vuelos ja estan esperant, a les 6, des de les 6, però bueno, bé, tots allí sentaets, tal, bé, molt bonic. La bona qüestió és que estem allí d'això i comença a cantar. Però abans de començar a cantar, doncs els bolets estan allí davant i n'hi ha una boleta sentaeta a la cadira, en els ulls tancats i amb la boca oberta, així no. I jo dic, fotre, que lletja és la vellea, no? Pobra dona, no? La bona qüestió. La bona qüestió que li va passar com a Lázaro, a los 3 dies ressuscitó. Em posa a cantar i a la mesa, el pare, ara després t'ha de contar totes les misèries, contar la gent, els baixos, i es posa allà a xerrar, i això. Dic, bueno, pues ara conta que ve. Bueno, la bona qüestió que s'acaba l'actuar sau i jo, per cada abuela, em vaig callar i jo dic, ah, va, a mi diuen Maria. Jo tenia una tia que li diuen Maria també. D'on és? Diu, jo sóc de Llaunou, Llaunou d'en Fenollet. Diu, en Llaunou li més en el cul al bou no mengen prou. Diu, ja anem bé, això ja m'agrada. Bueno, la bona qüestió que em compta que n'hi havia sa tia, era fadrina, estava de fadrina també, que dia la gent major, en la casa Llauri. No és la casa Llauri, és la casa Llaudes, però si el poble diu Llauri, Llauri, ben dit està. La casa Llauri és una casa que estava la senyoreta de Llauri. Maria estava de fadrina allí, estava de criar, i vespre de Nadal, pues, vespre o antevespre de Nadal, anava semidescalça. I li diu la senyoreta, Maria, i si les pardenyes que portes, això és un desastre. Demà vindran els de València i tens que anar més mudat que un ojo. Així és que m'anarem demà a casa Esparça, que és en la plaça de la Bassa, estava en la plaça de la Bassa d'Aixàtiva, diu, i anem a comprar-te unes sabates. La boleta diu, Maria va estar tota la nit sense dormir pensant que anaven a comprar unes sabates. No sabia anar amb sabates, no cregueu que no és trist això. De bon matí agarren a Maria, l'Aca, el Cabriol, el senyoret, la senyoreta, el Llauri i Maria. I se'n van a la plaça La Bassa. Arriben allí a la plaça La Bassa, a casa Esparça, a la sabateria, i allí les posen les sabates. Vinga, va, Maria, tria! I Maria, quines ve a triar? Doncs pues, les d'Andreas, aquestes lluentes, quan s'ha de passejar els caragols, les boniques que el món. I si, senyoreta? I la senyoreta, collons, has triat les més cares! Amb un que no li pagava encara de renegar. Bueno, a la va, doncs pues, prova-te-les. Maria es posa les sabates i es posa, diu, 2 hores, per la plaça la vas a pegar molt desagarrada la senyoreta perquè no sabia anar en sabates, amunt i avall. El venen bé, Maria, sí, senyoreta, més contenta que un gos en un os, ala, com anem, li emboliquen les sabates, se m'encava allà un ou. Arriba la nit de Nadal, la nit de Nochebuena, i diu, bueno, pues esta nit tens que sirve muda perquè vienen los de València, i entonces, pues tens que aixir a la bandeca a parar taula, i vale, pues molt bé. La bona qüestió que estan tots allí sentats en el menjador, i és Maria en la bandeca, i la senyoreta es queda mirant-la i Maria no portava les sabates posades. Maria, i les sabates? Maria en la bandeca sense parar. Senyoreta, és que em fan mal. Com que em fan mal? Morral? En els diners que m'han costat? Demà, dia de Nadal? Però així no, eh? Demà, dia de Nadal, o el posa les sabates o el tira al carrer. Maria caixa el pico, pobreta. A l'endemà, dia de Nadal, trau el putxero, les sabates no les portava posades. S'alça la senyoreta, la garna escardussó, la tira des de la cuina, diu, vas a dir-me la veritat, per què no porta les sabates posades? La gent major no dia bragues, dia pantalons, diu, senyoreta, és que no porta pantalons i me se refleja la figa.